Vale, bon vespre. Pues estem contents perquè tenim l'oportunitat ara avui, bueno, del museu, cada cop estem fent més activitats i fem durant tot aquest any passat converses amb la mare als matins, de conferències, i ara pues, podem presentar un llibre, és un manual de museologia, i bueno, estem agraïts que ens vinguin a presentar-lo doncs, en Joan Vicenç, que és el president de l'Associació de Museòlegs de Catalunya, i la Imma Lorés, que és catedràtica d'Història de l'Art de la Universitat de Lleida i coordinadora del postgrau de Direcció Estratègica en Museus i Elements Patrimonials. I res, jo no m'enrotllaré més. Us dono moltes gràcies per haver vingut. Avui és un intens dia de museus. Molts ens hem vist fa una estona a la presentació de l'Museu de Mallorca i ara estem aquí. Bueno, això vol dir que els museus es dinamitzen i fan activitats. Pues res, jo ja no xerro més. Ells faran una presentació i després, si voleu fer preguntes, doncs farem torn de paraules i endavant. Bon vespre. Agraïm al Museu Marítim de Mallorca l'oportunitat, no, de presentar aquest volum. És un manual de museologia dins de la sèrie, dins de la col·lecció de manuals de museologia que edita l'Associació Museòlegs de Catalunya. Després ens en parlarà el Joan Vicenç, el seu president. En aquest cas està dedicat a planificació estratègica de museus i centres patrimonials i és un manual que hem coordinat la Olga López, que és, en aquests moments és cap de projectes singulars del Museu Marítim de Barcelona, i jo mateixa. I en la seva, diguem-ne, implicació en el projecte també hi ha el Servei de Museus de la Generalitat. Amb l'Olga López, quan ens vam posar a pensar i a plantejar com podíem estructurar aquest manual, ens vam adonar de seguida que no hi ha literatura ni en català ni en castellà sobre aquest tema, sobre planificació estratègica de museus. I, per tant, un dels objectius era omplir un buit, la qual cosa ens omplia de responsabilitat. D'altra banda, tenim una experiència, en certa manera ja provada, sobre la manera d'estructurar els continguts sobre planificació estratègica i sobre persones que els podien escriure, que és precisament el postgrau en Direcció Estratègica de Museus i Centres Patrimonials de la Universitat de Girona, promogut per l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural. I per tant, aprofitàvem ja una experiència que teníem rodada i que ens estava funcionant a l'hora d'estructurar doncs, els continguts. I teníem a l'abast, per tant, ja tota una colla d'autors que podien assumir, que els hi podíem plantejar d'assumir la redacció d'alguns d'aquests capítols. I en aquest sentit, doncs, vagi per davant un agraïment a tots els autors, tant per la qualitat dels textos com per comprovar, com també perquè en tots ells es llegeix entre línies, traspuen un fort compromís amb la comunitat de professionals de museus i gestors del patrimoni. I d'altra banda, també teníem molt clar d'entrada que volíem que aquest manual fos una eina útil, que aquest manual havia de ser una eina útil per als museus, per abordar reflexions sobre on som, sobre els reptes que tenen els museus. Alguns d'ells ja fa temps que els tenen, ja quasi bé s'han cronificat, altres són nous i en els temps, en aquests dos darrers anys, doncs, això s'ha posat molt, molt, molt de manifest. I d'altra banda, doncs plantejar i planificar escenaris per a un futur més o menys llunyà, un més o menys immediat. En aquest sentit, el manual, el llibre, planteja, sobretot, planteja metodologies de treball.
metodologies de treball que s'expliquen tant en el per què, queden molt ben explicats els per què, com en el pas a pas que cal seguir. Amb multitud de materials, amb multitud d'exemples, etc. Però no volen ser pas receptes per aplicar com un motllo, oi? A tot arreu igual, perquè per aplicar el peu de la lletra, perquè la realitat dels museus, si una cosa no té, és que sigui homogènia. En realitat, la realitat dels museus és molt heterogènia, molt diversa. Les seves característiques són molt diverses, les mides, les circumstàncies, i també les circumstàncies que els porten en un moment determinat a endegar un procés de planificació estratègica. Per tant, són metodologies o són eines que s'han d'adaptar a les circumstàncies de cada cas. El manual està ordenat en cinc capítols principals. Els tres primers parlen de la planificació estratègica en general. El primer i el segon, que són escrits per Margarida Loran i la mateixa Olga López, són dos capítols que són continuació d'un de l'altre, perquè es van explicant els passos de la planificació estratègica i l'Olga López reprèn allà on ho deixa justament la Margarida Loran. I després hi ha un altre capítol de Jaume Colomer que aborda la planificació estratègica de museus, però en el context, diguem-ne, en un context cultural més ampli. Els tres autors aporten mirades i matisos diferents, no es contradiuen, però són mirades i matisos diferents que aporten una visió polièdrica de la planificació estratègica. Ells mateixos tenen experiències diferents de planificació estratègica des de les seves posicions, a vegades des de dins del museu i en altres casos des de fora, no? I això dona perspectives diferents. Després hi ha un quart, he dit que n'hi havia cinc, són sis capítols principals. Després hi ha un quart capítol que aborda el disseny i gestió de projectes, que és on s'explica una metodologia que comparteix molts aspectes amb la planificació estratègica i que sovint s'incorpora, s'integra en la planificació estratègica. I després hi ha dos capítols més sobre planificació estratègica de dos aspectes específics o concrets del museu que en aquests moments ja són indispensables i estratègics al mateix temps, com són el coneixement, l'anàlisi i la gestió dels públics i l'altre, l'estratègia digital. I són escrits per dos dels grans especialistes en aquest tema, respectivament, Antoni Laporte, pel que fa al coneixement, l'anàlisi i gestió de públics en la planificació estratègica, i de l'altre, Conxa Rodà, pel que fa a l'estratègia digital. En aquest darrer cas hem de tenir en compte que en aquests moments hi ha pràcticament tota l'activitat o la major part de l'activitat d'un museu depèn de la digitalització, i per tant és quelcom transversal. Després vam pensar que seria molt bo afegir un capítol d'exemples de bones pràctiques, un capítol en el qual hi ha sis casos resumits de bones pràctiques de planificació estratègica que al mateix temps exemplificaven la diversitat, aquesta diversitat de què parlava abans. Són sis casos que exposen la diversitat mateixa dels museus entre si, perquè són museus molt diferents, i també de la diversitat de les raons que en cada cas han portat a endegar un pla estratègic i de la diversitat de com ho han fet en cada cas. Són el Museu de Ciències Naturals de Barcelona, el Museu Diocesà i Comarcal de Solsona,
el Museu de la Vida Rural de l'Espluga de Francolí, el Museu de la Mediterrània de Torroella de Montgrí, el Museu Etnològic del Montseny, la Gavella, i el MACBA de Barcelona. Són capítols breus escrits conjuntament per Margarida Laurent i algú del museu. És a dir, són capítols en els quals doncs, hi han participat activament aquests museus que han endegat, que han fet plans estratègics. I al final de tot el que hi ha és un glossari, un glossari que vam també pensar que seria bo que hi fos, amb la terminologia pròpia de la planificació estratègica, una terminologia que s'està utilitzant constantment en els diferents capítols, que corresponentment contextualitzada i que, per tant, s'entén molt bé, però que doncs, amb les seves corresponents definicions permet afinar una mica més doncs, aquests conceptes. I també haig de dir que hi ha el manual compta amb una presentació de Joaquim Nadal sobre el títol El futur dels museus. Joaquim Nadal és el director de l'Institut Català de Patrimoni, Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural, i fa una visió, doncs, parla una mica doncs, de la complexitat de la realitat dels museus, d'on venen, cap on van, de la importància de la planificació estratègica, però que aquesta planificació estratègica estigui basada en la realitat, que estigui amb els peus a terra, com diu ell, no? I que tingui en compte la història pròpia de cada museu, perquè forma part de la seva pròpia idiosincràsia, així resumit de manera molt, molt ràpida. I en el cas dels agraïments, a part d'agrair els agraïments que ja he manifestat envers els autors, també hem de sumar-hi doncs, els agraïments envers doncs, totes les persones que han participat en l'edició, des de els correctors, la traducció i el maquetatge i el disseny, i perquè, evidentment, doncs, tenen una responsabilitat enorme en que sí, en què hagi quedat un llibre doncs, molt, diguem-ne, una edició molt, vaja, que ha quedat molt bé, que n'estem molt satisfets. D'acord. I moltes gràcies i a veure si us agrada. Bé, bona tarda. Director del Museu Marítim de Mallorca, doctor Imma Lorés, catedràtica d'Història de l'Art de la Universitat de Lleida, companyes i companys. Primer de tot, agrair al Museu Marítim de Mallorca que ens hagi facilitat poder estar avui aquí, en aquest magnífic espai, en aquest magnífic projecte que l'Albert lidera d'una manera, jo crec que molt bé, i en la qual en aquí ho felicito públicament per la feina que fa. Avui és una presentació especial i us ho explicaré després perquè és una presentació estratègica per part de l'Associació de Museòlegs. Els manuals de museologia, com ja s'han dit, és una proposta editorial que fem des de l'Associació de Museòlegs de Catalunya per fer eines i per fer material que ens ajudi a tots els professionals en la seva feina del dia a dia i en la seva formació, per mètode, per criteri, per pràctiques a la professió. Creiem, ja fa alguns anys, vàrem encetar aquesta línia d'edició, aquest és el quart manual, que crec que està molt encertada. Dius que ja estem treballant pel proper manual que anirà sobre polítiques d'adquisicions, en la qual cada manual porta de feina entre 2 i 3 anys fins que no el tenim al carrer. Per tant, ara ja hi estem treballant. Aquest manual, tal com s'ha dit, de fet és fruit del diploma de postgrau en Direcció Estratègica de Museus i Centres Patrimonials de la Universitat de Girona, que enguany encetarà ja la 6a edició. I és un exemple de com treballar en equip i també de manera estratègica, perquè tot va començar quan els companys i companyes de la Xarxa Territorial de Museus de Lleida i Aran varen detectar la necessitat d'aquesta formació, sobretot en temes de plans estratègics
que és una eina bàsica i que des de la qual, dintre del Pla de Museus 2030 de Catalunya, la Generalitat és una de les coses que obliga. En tot cas, des de la xarxa territorial de Lleida vam veure aquesta necessitat. La doctora Imara Lorés de la Universitat de Lleida va ser qui li va donar forma. Des de l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural, el doctor Quim Nadal, el seu director, va ser qui ho va auspiciar i, finalment, sota el paraigua de la Universitat de Girona, és possible. Llavors, imagineu-vos, és a dir, un col·lectiu troba a faltar aquesta necessitat d'aquesta formació, equips professionals de la universitat li donen forma, des de l'Institut de Patrimoni li donen la padrina i la Universitat de Girona se'l fa seu. Per tant, és un clar exemple de sumar esforços per aconseguir una bona oferta de formació i en la qual, a partir d'aquesta bona oferta de formació, avui tenim aquest fantàstic manual. Ara hauria d'agrair també públicament a totes les persones, institucions i entitats que han col·laborat i han fet possible aquesta edició. Ja ho ha dit l'Imma, des de l'Olga López i ella mateixa, per coordinar científicament l'edició, els autors, Jaume Colomer, Antoni Laporte, l'Olga López, la Margarida Loran, en Juan Antonio Lañeta i la Concha Rodà. I llavors les companyes i companys de l'associació que han assumit la coordinació editorial, la maquetació i la correcció i traducció a càrrec de l'Albert Navarro i d'en Francesc Guilluc. I finalment el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, que és qui subvenciona i ens dona suport perquè aquest manual sigui possible. Treballar en xarxa i sumar esforços aconseguirem l'èxit dels nostres objectius. Això no ho tenim cap dubte. I per això ens agradarà que aquest quart manual sigui una bona eina per al dia a dia de tots els i les professionals del sector. I com deia abans, aquesta presentació aquí també té una intenció per part de l'Associació de Museòlegs molt concreta. I m'agradaria ara i aquí en públic, en nom de la Junta, proposar a tots els professionals i professionals de la museologia de les Illes Balears que es vulguin acollir sota la nostra associació i crear una secció més, com tenim la secció de Girona, Lleida, Tarragona i Barcelona, que fos una secció més de les Illes Balears i a més encapçalada per l'Albert Forés, que a més ja el tenim com a membre de Junta. Crec que hem de suprimir aquestes barreres o distàncies físiques que a última hora sempre diuen que les barreres són mentals. I en tot cas, entre Catalunya i Balears tenim els mateixos problemes, sobretot a l'hora de fer prevaldre el reconeixement de la nostra professió. Serveixi doncs aquest acte de presentació per crear aquesta cinquena i nova secció de l'Associació de Museòlegs que forma part dels objectius que estem ara amb ampliar l'associació i renovar-la. Personalment m'agradaria molt que poguéssim crear una secció que amb el temps anés creixent per tal de poguéssim aconseguir finalment el reconeixement social de la nostra professió que tanta falta ens fa. Per aconseguir-ho, quedo en nom de la Junta a la vostra disposició i repeteixo, ens agradaria molt que això avui fos l'inici d'unes converses doncs, per poder crear una secció més o una província o un grup més balear de professionals de la museologia amb tots els seus aspectes, amb totes les seves escales. No cal que siguin només els que estan amb càrrecs d'alta direcció. Podem arribar fins i tot amb tot el personal d'atenció pública, que també és molt important i tenen el mateix reconeixement que els altres. I en tot cas, això, jo porto que avui la voluntat de la Junta d'oferir públicament, començant a parlar, perquè de cares a l'any que ve poguessin comptar ja amb una secció més de professionals de la museologia de les Illes Balears. Aquí l'Albert és un gran company, el tenim a la Junta i creiem que pot ser un bon representant i la veu que aporti a la Junta doncs, aquesta nova política. Volem eixamplar la família perquè creiem que si no sumem ens dividiran i això és el que no podem permetre. Quedo a la vostra disposició i esperem que el llibre o manual us agradi. De fet, ja, encara que
la secció balear no sigui constituïda, ja es pot considerar, a l'hora d'adquirir-lo, ja val 10 euros, que és el preu de soci del manual. En tot cas, ja tots vostès o tots vosaltres, qui ho vulgui, ja ho podem considerar almenys el preu d'associat. I res més, i en tot cas, gràcies per poder-nos donar aquesta oportunitat i esperem que sigui l'inici d'una relació llarga i fructífera. Gràcies. Continuo fent una mica de propaganda, una mica, no, només perquè us en feu la idea, tot i que alguns de vosaltres ja ho sabeu. Actualment l'associació som uns 500 associats, comencem ja a tenir un volum important. De moment encara no hem aconseguit que les administracions públiques ens facin tot el cas que ens mereixeríem, però sí que els estem incordiant bastant, és a dir, sobretot a l'hora de quan convoquen places per accedir a qualsevol feina dels museus, doncs nosaltres estem allà darrere doncs, perquè es convoquin com Déu mana, de manera justa, transparent, amb igualtat d'oportunitats i que realment valorin la professió i el currículum i l'experiència de les persones i no altres criteris que moltes vegades no tenen res a veure. Tenim un reconeixement, el Departament de Cultura el tenim sempre al nostre costat. I a més, ara ja també ens estem començant a donar la mà amb l'Associació de Professionals de la Gestió Cultural, que és una altra associació que agrupa uns 1.000 associats de la gestió cultural, perquè també entre museus, museologia i gestió cultural, la línia que separa és molt fina. I en tot cas també tenen molt clar que hem de començar a anar agafats a la mà, sobretot per tenir pes i per tenir una veu i tenir un pes específic, sobretot davant les administracions que són les que solen fer disbarats, sobretot amb temes laborals. Estem amb això. Jo crec que com més siguem, més possibilitats tenim de que ens facin de fer sentir i fer valdre la nostra feina. I en tot cas, no sé què més dir, Albert, per vendre, no? Està ja tot dit, no? És a dir, tenim una web que és amc.cat, que és l'Associació de Museòlegs de Catalunya. I una de les coses que ja farem aquesta pròxima assemblea d'aquest any és canviar el nom, perquè ja està bé de tanta testosterona masculina i tant de museòleg masculí, i això, en tot cas, és una de les coses que volem canviar, és a dir, començar a mirar la professió amb igualtat, no? I en tot cas associar-nos o anar més junts amb els gestors culturals i fins i tot també amb el col·lectiu de restauració i conservació de museus, que també és una altra associació que també s'ha donat compte de que són poquets i que l'única manera és agafant-se tots a la mà per fer una mica de pinya. Bé, doncs aquí ja fa un any i mig, Albert, vàrem tenir una primera sentada amb alguns professionals del sector d'aquí a Mallorca i vàrem estar parlant de la possibilitat de fer alguna cosa, fer una associació. Bé, doncs de comptes d'anar fent capelletes i associacions petites, que últim hora les administracions te se mengen d'una mossegada, doncs si som una mica més grossos potser no ens podran embocar tan bé. Res més, en tot cas, em sembla que ho estic intentant vendre. No, però ara sense conyes, vull dir, ens faria molta il·lusió i crec que hem d'anar per aquí. Ahir mateix ens proposaven anar a presentar aquest llibre, aquest manual, a València. I anirem, si tot va bé. I allà farem la mateixa oferta. És a dir, comencem a trencar aquests estereotips i aquestes fronteres que no hi són mentals, i en tot cas, si tenim una cultura que ens uneix, doncs tenim els mateixos problemes i en tot cas ens podem, com a mínim, agafar de la mà i després ja no serem només els professionals de Catalunya, sinó podem ser els Illes Balears, podem ser València i després potser la gent ens mirarà, s'ho pensarà dos cops abans de torejar-nos, diguem-ne, parlant així, esclar, que ara que no ens vegin. Doncs això, aquesta era una de les intencions també, oferir-vos aquest, i a partir d'aquí podem començar a parlar.
Digue'm. Passa el micro. Micros, que ens agraven. Ens agraven per Hollywood. Un moment, que si no, no sortirem. No, és que això fa molt sèrio. A veure, jo som Aina Aguiló, jo havia sigut membre de l'Associació de Museòlegs de Catalunya des del 1999, una cosa així, fins al 2013, perquè vaig venir a viure aquí l'any 2008 i vaig trigar quasi 4 anys a desfer-me de l'associació, perquè és que no havia participat a cap activitat, però és que me feia mal al cor de pensar en sentir-me sola, perquè aquests vulguis que no te fan companyia, sí. I t'ofereixen cursos i t'ofereixen coses. Crec que Mallorca necessita que mos organitzem, perquè les coses no van tan bé com podrien anar, i crec que tothom hi surt guanyant quan les coses funcionen. Per tant, jo teniu el meu vot i m'apunt. Gràcies. Val a dir que l'associació ja fa 25 anys. Bueno, ara ja aquest any 27. És a dir, que som una associació ja amb una certa solera, eh? És a dir, que no som de fa dos dies. I es va fer l'any 92. No vaig ser la primera que em vaig apuntar, però va començar a Girona i jo estava a Barcelona. Sí, bueno, sí, això jo no ho volia dir, eh? Que tot va començar amb una primera associació de museòlegs a les comarques gironines, però és que després ens diuen que els de Girona són molt nostres, però sí. Interessava molt, a part de poder telefonar a qualcú i dir-li, tinc un problema, com ho faria, o conèixer qualcú que tingui el mateix problema, que l'hagi solventat i que me pugui dir com ho puc fer, a banda de dir-te, escolta, necessito unes quantes peanes, qui me les pot deixar? Crec que el bo també era la formació que se feia, que jo ara me falta un munt, encara que cada vegada som més vella i cada vegada ja pas de fer segons quines coses, però antigament m'hagués anat a Barcelona, si hi ha possibilitat de que feis cursos, que els feis aquí, que els feis allà, crec que encara, tot i que estic a punt de jubilar-me, però m'encantarà tota la formació, perquè pot ser jubilada, sí. I tot, me'n vaig als cursos que feia, perquè eren molt interessants. Sí, és veritat, és a dir, abans de la pandèmia, perquè és veritat que la pandèmia ens ho ha fet replantejar tots moltes coses, però abans de la pandèmia, fins a la pandèmia, oferíem pastilles de formació molt concretes, molt puntuals, un dissabte, és a dir, un dia, d'il·luminació, de conservació preventiva, és a dir, coses molt concretes que vèiem que el mateix associat ens demanava la formació. Esclar, amb el Covid això ha quedat, però ara ho volem tornar-ho a reprendre amb la mesura que puguem, i no només la formació, sinó sortides professionals, anar a visitar equipaments, però professionalment, és a dir, veure allò que normalment no s'ensenya, i atesos per la persona professional que ens expliqui les penes que ha costat allò o el que necessitem. Això tenim ganes de tornar-ho a reprendre, i de la mateixa manera que ho fem allà ho podem fer aquí, i al revés. És a dir, i a més, bueno, de moment podem començar pel llibre, que és una formació que te'l pots endur, val? També, i que ara ens estem adaptant a treballar molt també per xarxes, perquè hem estat 2 anys que ho hem tingut que fer tots des de casa amb la pantalla, però ens ho estem plantejant i ens estem adaptant, és a dir, la formació la tornarem a reprendre el gener del 22, aquesta formació, eh? Llavors, bueno, tant la podem fer allà com la podem fer aquí, i llavors hi va els interessats que poden, evidentment, eh? Però i ho anem fent normalment un cop al mes, gratuït pels associats, i és una experiència que funciona molt bé. És una experiència, llavors, bueno. És estar en xarxa, no? I algú demanar a algú, aixeca la mà, i amb 499 més socis que tens al voltant, doncs algú te pot donar una idea, un cop de mà te diu que ell això ja ho ha passat, com ho fa, com no ho pot fer. Bueno, si convé també podem donar assessorament jurídic, sobretot pels problemes laborals, jo també. En fi, és que ara ho vaig a... Per una quota de 50 euros l'any, que això és misèria, que a més tothom que es fa soci a partir de setembre ja no li cobrem res fins l'any que ve. Donem un carnet, amb aquest carnet entrem a tots els museus a Catalunya públics. Estem a setembre. En fi, bueno, esclar, és que això compri. Però, en fi. Bé, se'n van de les sales del Museu de Manacor. No importa t'esforcis tant, perquè has tirat un ham aquí que crec que tots picarem, o totes picarem. Jo crec que sí.
perquè a més crec que és una cosa que ja hem anat xerrant. Nosaltres molt, anava a dir, ens va anar molt bé la pandèmia, no és que ens va anar molt bé la pandèmia, però sí que va servir tot el tema del Covid per precisament una cosa tan simple com crear un grup de WhatsApp de tota la gent de museu de les Illes Balears, no? I en aquest grup de WhatsApp, en el final, el que estem fent és que estem fent aquestes consultes, no? Perquè en el final tothom està molt tot sol i necessita tenir aquesta xarxa. Jo crec que aquesta idea és bona perquè crear una secció aquí a les Illes Balears, si a lo millor l'haguéssim de liderar nosaltres i iniciar nosaltres, no ho faríem. Uh-huh. Però només de pensar, bueno, quins estatuts han de fer, vull dir, tota una sèrie de temes administratius. Que això és el que vam estar parlant ara fa un any i mig quan ens vàrem trobar. I de... Clar, és tornar a començar de zero, que dius, dona, és tota una feina. Clar. I jo penso que vull dir que no se m'havia acudit, però crec que és una manera molt eficient i ràpida, no? De poder sí. Nosaltres també tenir aquesta xarxa i a part compartir amb altres i tota la gent que se vagi sumant. Vull dir que si en Albert és la persona que... A WhatsApp, ei, on comencem? No, però vull dir que és una qüestió d'anar marcant fites, no? I anar dient, bueno, pues, per dur-ho a terme, ens han de marcar aquestes fites i qui s'apunta? Vull dir, està clar que sempre un projecte així l'ha de liderar un grup de gent, però després la gent se va sumant, no? Sí, sí. I el poc que té la xarxa, a diferència de fa 30 anys, la gent la millor que feia feina a museus, és que avui en dia la gent és molt més, o almenys jo trobo més generosa, no? De compartir experiència, sí. No? Que fa 30 anys tothom com que tenia més gelós el seu redolet, però avui en dia se comparteix més. Vull dir que vaig, doncs em sembla que amb l'Albert teniu un bon capità en aquí, que de fet per això, no, de fet té la raó de ser, és a dir, a part d'aquell que com a persona que val molt i vol ser-hi, però des del moment que estan a la Junta i és de Balears, doncs la idea ja és anar obrint a tots els professionals del sector, del territori, més ben dit. Llavors, ara, bueno, ara hem cregut, a partir d'aquella conversa de fa un any i mig, que evidentment vàrem dir, home, jo, si voleu, nosaltres us donàvem tot el suport, però des d'aquí fer una associació, fer-la, crear-la, liderar-la i ser petita, que vindrà a l'administració i farà nyam, i us embocarà, doncs, bueno, vàrem dir, oferim-ho, i a partir d'aquí es pot veure, sempre després, en el seu moment, podeu créixer i us podeu independitzar, diguem, però creiem que ara una manera de començar a caminar, i crec que tots hi sortirem guanyant, és començar a sumar. Bueno, Associació Professional de la Museologia de Catalunya i Balears no sona tan malament, i potser com te vas a, com algú fa alguna mala feta i a darrere ja tens tota aquesta associació que doncs, bueno, potser algú diu, potser aquesta gent no són tan quatre que se'ls pot torejar com volen. És que sí que en sé, en sé. No, la pandèmia ens ha ajudat. La pandèmia ens ha ajudat perquè, primer, ens ha obligat a fer una cosa tan mundana i tan domèstica com són les reunions ja programades a la Junta. Clar, no els podíem, o sigui, abans ens trobàvem a Barcelona tots físicament, des de la pandèmia no, i els hem fet virtuals. Bueno, doncs això ens ha permès que hi hagi gent de molt més lluny que estigui. Albert, un exemple. I a partir d'aquí hem vist que no tot s'ha de fer presencial i que les distàncies ja només són psicològiques, diguem, no són... Només els tenim aquí, però que no hi ha distàncies perquè a l'hora de treballar ho podem fer-ho tots d'aquesta forma. I la pandèmia amb això ens ha ajudat. Llavors, bueno, a partir d'aquí eixamplem la família perquè és que podem estar tots a la mateixa casa de forma virtual. Això ens ha ajudat. Si no hagués vingut la pandèmia, potser encara estaríem la nostra associació, Catalunya, i vosaltres fent el que poguéssiu, però això ens ha fet adonar que es pot fer coses molt més enllà de la presencialitat física, que està bé que hi sigui també, però mentrestant ens ha fet veure que podem anar molt més enllà sense moure'ns, diguem. A nivell de,
d'encaix? Això que s'ha de fer com una modificació d'estatut dins de l'associació? No. No. Donem compte a la pròxima assemblea que hi ha aquesta altra secció. Illes Balears, Mallorca, en fi, hi ha aquesta altra secció. Tu ja estàs a la Junta i ja està. I res més. No cal modificar res. No cal modificar res. Això només és començar, i amb el temps naixer en plan la família. Això no es fa només en un dia, però amb el temps. Bueno. Si ningú té res més a dir, una pregunta. No. Bueno, gràcies. Comencem a xerrar, no? Comencem a xerrar, no? Bueno, xerrar, ja hem xerrat molt. Comença l'acció. Bueno, doncs aquí estem, per lo que necessiteu. Val? Doncs gràcies. Sí.